Truquen. Sí, endavant. Un espai que habitualment dediquem al monstruari català, tots aquells monstres que no sabem per quin motiu no ens han explicat a l'escola i formen part de les nostres tradicions. El d'avui potser sí que us l'han explicat a l'escola, però amb un altre nom. Avui parlem de el Fort Farell. Molt de gust. Aquest havia estat director general del Barça? O això, o és un lloc on van rodar un western. Ara no ho recordo. El cas és que és un gegant que va viure al segle XV a Caldes de Montbui. Molta gent assegura que aquest és l'autèntic gegant del Pi. Ah, d'aquí ve la cançó i tota la llegenda. Pot ser, però com sempre la llegenda hi ha controvèrsia, hi ha gent que diu que no, home, no, que el gegant del Pi vivia a Barcelona, que no era de Caldes, bé, en fi. Estaria en la categoria de gegants bons, però clar, estem a Catalunya i ser bo sempre ha estat relatiu a Catalunya. Descripció policial, aneu al tanto. Molt moreno, barba de 3 dies i 4 o 5 metres d'alçada. És que abans la gent era més alta, eh? No ve d'un metre. No ve d'un metre. Són 4 o 5. Tu quan veus un tio que fa 4 metres i mig... Tanta fa que en faci. És igual que faci mig més, eh? Perquè et rebenta igual d'una trepitjada. I mal afaitat. Mal afaitat, és molt important, això, I broncejat. Molt moreno, molt moreno. Garbajosa seria una mica. Sí, ja el tenim. Seria un garbajosa passat per la màquina de gegantitzar, si és que és possible, això. Propens a la hipotèrmia. El tanto amb el hàndicap d'aquest home, eh? Va tapat amb pells d'ovella i os, sigui hivern o estiu. Què dius ara? Sí, passava molt de fred. Jo crec que és un problema de circulació. Clar. També diuen que quan t'abrigues molt tampoc passes calor. Tota aquella història també et protegeix del fred, però també de la calor. És veritat. Sí, posa't un polar al Sàhara. Vinga, va. Ja veuràs què passa. Ja veuràs que divertit. Aquest senyor, el Fort Farell, sí, quan tenia set, bevia directament del riu. Obria la boca i se'n passava tota l'aigua que passava de cop, eh? És a dir, el secava durant uns metres. O sigui, tota la boca abarcava la plada del riu. O la capacitat de xuclar d'aquest home era terrorífica. Clar, els pagesos, que estaven més avall, es pensaven que s'havia secat el riu. S'acostaven a la riba per veure què passava i aleshores tornava l'aigua de cop i els ofegava. Així van morir molts pagesos de la zona, eh? Recordem que és un gegant bo, eh? És un gegant bo, el que passa que ho feia sense cap tipus de mala fe, el que passa que ja en portava 25 pagesos morts, li van dir, noi, mira, escolta, hi ha una cosa que es diu ampolla, l'omples i veus. Pot ser que estiguem davant del Forrest Gump català. Ai, per què ho dius, això? Perquè apareix en molts moments històrics de la història de Catalunya. Aquest home, atenció. La primera notícia que es té de les proeses d'aquest home és quan un foraster, atenció, quan un foraster, ho expliquen així, li va demanar com s'anava a la ciutat. I en Farell, que estava llaurant, va aixecar l'arada amb els bous per assenyalar. Que trobo que és un gag increïble i que destaquin això els historiadors ho trobo fantàstic, eh? Més tenint un dit, no?, per assenyalar. Clar, era un... Sí, ho feia tot una mica... Una mica bèstia, eh? Una mica bèstia. Un matusser, aquest en Fort Farell, eh? Segona intervenció del Fort Farell. Un dia li van dir, atenció, que els moros havien entrat a Barcelona. Ja m'imagino l'escena, un senyor rimant que els moros estan a Barcelona, total, que has d'anar allà, i em diràs tu què hi pintava. Total, que van allà i va demanar pel líder, automàticament, Un moro es va aixecar i va dir, soc jo. Abans d'acabar la frase, en Farell ja li havia tirat una estaca a la cara i aquell home era mort ja. Això és terrible. Home, és terrible, i els moros fora de Barcelona i en Farell cap a casa seva, que no esperava rebre cap recompensa ni res, I una última intervenció d'aquest senyor, quan va arribar Colom d'Amèrica... Home, atenció, que quins salts temporals. No sé, sí, va viure molts anys aquest home, Va portar, Colom jo no ho sabia, va portar un indi molt fort i molt alt des d'Amèrica i el feia voltar per Espanya demostrant la seva força i enriquint-se a costa de l'indi. Però a veure, en Colom, que era un descobridor o l'amo d'un circ? No, era un àngel cristo de la vida, es veu. Imagineu-vos fent la tournée per Espanya de l'índio, que dobla un hierro, que tal, que salta muy alto, i quan va arribar a Catalunya, a la primera demostració, va veure que el públic, la gent feia bah, i passaven de l'espectacle. No són fàcils d'impressionar els catalans. No. Aleshores en Colom va preguntar, què passa? Oye, què passa? I li van dir que aquell tio era un merda comparat amb en Farell. Ara bé. Li van portar l'indi, que en veritat devia medir 3 metres, pels estàndards de l'època no estava malament, li van portar l'indi a en Farell, i en Farell, només veure'l, o sigui, va sortir de la cova. No van tenir temps a presentar-li, i el va agafar i el va tirar a l'aire. Per favor. I va dir, compte, gent d'Amèrica, que com us caigui a sobre prendreu mal. I va tornar a la cova.
En un moment ja s'ha carregat un moro Sí, sí. i un indi. americà, i un indi de Centroamèrica. I un indi de Centroamèrica... Fent amics. Sí, no, el va tirar i el va fer anar a Amèrica. La història, com sempre passa en el folklore català, arriba a un final abrupte. Sí, és així, és que el folklore català és així. I no hi ha ni moralina ni res. No, Ja m'ho veig a venir, que no hi haurà moralina. No aprendrem res de la història d'en Fort Farell. Ja podeu començar a extreure-la d'on pugueu, perquè el final és molt ràpid. Voy a llamar a la policía ahora mismo, Truqui. Un dia, fent un vol pel bosc, es va quedar dormit a la muntanya, va fer fred i es va morir congelat. Però quin final! Però que no portava no sé quantes pells Doncs d'ovella al damunt. sí, però mira, aquell dia devia fer fred, més del compte, el Fort Farell mort. I a part de que devia tenir, segons el timeline, aquest 350 anys, Potser ja li tocava, Potser sí, potser Si t'ho sí. fessin a tu no riuries. No, home, no, clar que no riureu. I no li desitjo a ningú aquesta mort horrorosa tapada amb una pell de cabra i mort congelat a la muntanya.